Hola, bon dia. Com serà la nostra vida després d'aquesta crisi? Quan acabarà tot? Com serà la situació econòmica? Com estaran els nostres pares? La incertesa produeix en cadascú de nosaltres estrès i ansietat, perquè no tenim les eines emocionals suficients per a reaccionar de manera correcta. Necessitem pau i tranquil·litat, i l'estrès i l'ansietat no són bones conselleres. Per això, avui demanem consell a Esther Martínez, psicòloga i psicoterapeuta, i també parlem amb Sergio Martín, metge pediatre a l'Hospital La Fe i director del Cor Gospel Glòria a València. Avui, amb molta tranquil·litat, comencem. Benvinguts a Déu en la de tots. Hola Esther, com estàs? Molt bé, bon dia. Per què es genera més ansietat en aquesta situació que estem vivint? Sota de l'ansietat sempre hi ha tres coses que dominen sempre l'ansietat generalitzada, que són preocupació, pessimisme i pors. Aquestes tres coses en aquest moment de confinament, tot el que estem vivint, doncs és donat per sentat que ho tindrem quasi tots. L'ansietat, de totes maneres, és una cosa molt generalitzada. De cada 5 pacients que venen a veure'ns els professionals, 3 o 4 venen per ansietat i en aquest moment molta més gent, perquè la preocupació, el pessimisme i la por estan presents. Com podem gestionar la incertesa i l'ansietat que aquesta produeix? Mira, hi ha diverses coses, però una seria viure el dia sense pensar massa en què farem demà. És com si haguéssim agafat cada dia un dia lliure per posar-nos el xandall i estar a casa i no pensar massa, demà tornarem a les andades, sinó que demà no hi pensem. Jesús té una frase molt bona, diu, basta el dia su afán. I jo reprenc aquesta frase cada dia, em m'aixeco i dic, avui és avui. Llavors, viure el dia de manera estar molt atents al que estem fent. Ara estic esmorzant, després treballaré un ratet, després faré gimnàs. I cada moment del dia fer-ho amb tota la consciència del que estem fent. Després, 2 coses més. Cuidar la ment molt, perquè la ment és com un cavall desbocat que se'ns escapa i comencem a pensar en tot el pitjor, ens envaeix llavors la por, i cuidar el cos. El cos en aquests moments està fent pampallugues per tots. Quan ja fa molts dies i això una setmana més i veiem el president dient 2 setmanes més i ja se nos caen los palos del sombrajo. I llavors comencem a pensar, ai, Déu meu. I llavors el cos comença a tenir dolorets i coses així. Hola Sergio, quines recomanacions dones als pares en aquests dies per a lidiar en aquest confinament amb els fills? Hola Alex, recomendaría algunos puntos sencillos pero importantes. Por un lado, es importante mantener dentro de lo posible un cierto orden en cuanto a rutinas y horarios, que los niños y también los adultos mantengamos un horario fijo de irnos a la cama a la hora que solíamos hacerlo cuando la rutina era la normal, que nos despertemos a las mismas horas, guardemos las horas lectivas para los niños con sus descansos, dediquemos las mañanas a esas tareas y después las tardes las podemos dedicar, pues, por ejemplo, a juegos con los niños individualmente o colectivamente en familia, acordarnos de un pequeño tiempo para deporte o pues el baño o la ducha antes de irse a la cama, es decir, mantener una rutina más o menos estándar. En segundo lugar, hay que recordar que los niños en esta situación también son víctimas y están sufriendo sin entender muy bien lo que está pasando, y creo que es muy importante que tomemos un tiempo para explicarles en lenguaje adecuado a su edad, que puedan entender por qué estamos confinados, qué es lo que está pasando y sobre todo la importancia de que el confinamiento lo mantengamos y las consecuencias positivas que va a tener este confinamiento, y que ellos son parte protagonista también, que son también héroes. Los aplausos que dan por la tarde a las 8 van también para ellos y es importante que se sientan partícipes de todo esto. Y por último, en otras circunstancias, el trabajo, las preocupaciones nos alejan un poco de pasar tiempo de calidad con la familia, y ahora podemos aprovechar para conocer mejor a nuestros hijos, para disfrutar de las cosas buenas, el abrazo de tu hijo, de tu mujer, un beso. Sí, molt bé. I com podem lidiar amb l'ansietat també que genera tota aquesta situació? Tener conciencia de que esto va a pasar y que hay un futuro. Podemos elegir emplear este tiempo para, por ejemplo, capacitarnos mejor como profesionales a través de tutoriales que nos brinda Internet, libros, para que cuando salgamos de esta situación seamos mejores profesionales, con mejor desempeño laboral y nos sentamos también más realizados. Muy importante también reducir drásticamente toda la sobreexposición a información que recibimos todos los días. Nada más despertarnos, conectarnos a ver las últimas novedades, cuántos casos nuevos, cuántos fallecidos, esto lo único que hace es acumular ansiedad y no va a ningún lado. Es mejor que elijamos una hora, por ejemplo, a primera hora de la tarde, y evitemos la exposición a toda esta información que eleva el nivel de ansiedad mucho. Als proverbis de Salomó
diu que els llavis del just són font de vida. Així que continuem sentint els consells d'Esther i Sergio. I com podem ajudar els altres en aquesta situació per a previndre l'ansietat en els demés? Com mai, els veïns s'estan saludant. Com mai, tothom està preguntant a tothom com està. Vull dir, el somriure aquests dies és una joia, és un somriure als altres. Tinc alguns pacients que estan fent coses com portar sopa al vellet, que sap que millor li podem portar una sopa o anar a dir soc més jove que vostè vol que li compri, però sobretot portar l'esperança, que quan parlem uns amb els altres puguem transmetre alguna cosa de la fe que tenim els cristians, que tenim l'esperança de que, a pesar de tot, els cristians podem dir que Jesús està al nostre costat, no ens evita passar per les proves, no ens evita passar pels dolors, per les preocupacions que tots tenim, però sí que ens dona una força per viure cada dia pensant que ell està al costat. Ell mai ha dit que no passaríem per dificultats, però ens ha dit que està amb nosaltres sempre. I avui també. Per tant, tenir la fe en Jesús aquests dies és com un plus, és com aire, és com oxigen, és com la vida. Esther, moltíssimes gràcies pel teu temps, per les teves paraules. Crec que seran molt útils per a la gent. Ha sigut un plaer enorme estar amb la meva València estimada. Que vagi molt bé. Gràcies. I, a banda de metge, eres director del cor gospel Glòria a València. Quin paper juga la música y la fe en Jesús en la teua vida? Jesús es el centro de mi vida y alrededor de este axioma de Jesús se construye todo lo demás. La música es uno de los aspectos fundamentales en mi persona y en mi vida, que considero que es un regalo que me ha dado Dios, y a través de ella también me sirvo para expresarme y para comunicarme con otras personas. Com a ésser humà, com gestiones els moments d'ansietat laboral, personal? Pues seguramente peor de lo que debería gestionarlos, como todos. Cuando me siento sobrepasado, ¿no?, por la situación o las fuerzas flaquean, pues lo que trato de hacer es un poco lo que decía antes, elevar un poco la mirada, ¿no?, sobre la situación que me ofusca y tratar de ver el cuadro general y tratar de entender y ver que hay un después de todo lo que está pasando. Elijo no tener miedo de las cosas que puedo no tenerlas y trato de recordar que hay un propósito para todo lo que está pasando, aunque a veces no adivinemos adivinar cuál és. Moltes gràcies per compartir el teu temps, les teues experiències. Acabarem sentint una cançó del cor gospel Glòria, així que moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Adeu. Com a creients, el nostre descans està finalment en la persona de Jesús i la seva paraula. Avui escoltarem a Pau Grau, pastor de la Primera Església Bautista a València. Molt bon dia a tots i a totes. Hi ha una paraula genuïna del valencià que depèn de com s'escriga, si junta o separada, significa coses molt diferents. M'estic referint a la paraula mal de cap. Escrita per separat significa allò que és evident, un dolor, una cefalea, però un mal de cap, escrita junta, és sinònim de preocupació, ansietat, problema. Vull llegir-vos les paraules de Pere en la seva primera epístola que diuen així: descarregueu en ell, en Déu, totes les vostres preocupacions, tots els vostres maldecaps, ja que ell mateix es preocupa de vosaltres. Aquestes paraules estan dites a una comunitat de fe pobra, dispersa i perseguida. Aquella comunitat de fe veritablement tenia raons per estar ben preocupada, ben ansiosa. En canvi, l'apòstol es convida a descansar en la bondat de Déu i en la seva capacitat de que siga Déu qui porte les seues càrregues. Quina imatge més gràfica! Descarregueu en ell tots els vostres maldecaps. L'ansietat d'acumular pors i càrregues fa que emmalaltim, que sentim que no podem caminar. L'ansietat ens paralitza. En canvi, Déu, a través de l'escriptor sagrat, inspirat per l'Esperit Sant, està instant a que descarreguem en ell totes les nostres ansietats. Vull parlar-te d'un personatge bíblic
amic de Jesús, amiga de Jesús, Marta. En la narrativa dels evangelis, Marta es descriu com un personatge ansiós, enfeinat, molt preocupada perquè Jesús siga ben atès i tinga totes les comoditats quan visitava a sa casa a prop de Jerusalem. En una ocasió, Marta, que estava ben enfeinada, es va queixar davant Jesús i davant la seva germana que ningú l'ajudava. I Jesús li diu unes paraules que han quedat ben registrades a l'Evangeli. Marta, Marta, estàs molt enfeinada. Una sola cosa és necessària i Maria ha triat la correcta. Quina és eixa cosa necessària? Dedicar-se al regne de Déu i a la seva justícia. Hi haurà coses importants, hi haurà coses convenients, però l'única cosa necessària és estar als peus del Mestre, aprenent el seu missatge d'amor i misericòrdia. Busqueu el regne de Déu i tot el que necessiteu se vos donarà a més. L'Evangeli és una bona notícia, una notícia terapèutica i alliberadora. L'Evangeli no pretén carregar-nos de religiositat, ni donar-nos pesos i càrregues innecessàries. Jesús va vindre a alliberar-nos. Com ell mateix va dir en l'Evangeli, veniu a mi tots els que esteu cansats, doblegats per les preocupacions de la vida, per les imposicions, fins i tot per les càrregues religioses, i jo us faré reposar. Et convide a que li facis cas a Jesús. Deixa totes els teus maldecaps als seus peus i ell se'n cuidarà de tu. Que Déu ens ajudi molt a gestionar aquesta crisi i que puguem eixir més savis i prudents. Ara us deixo amb una cançó del Cor Gospel Glòria que han gravat, cadascú a sa casa i Déu en la de tots. Gràcia i pau. Jo, aquesta quarantena... Jo em quede a casa. Jo em quedo a casa. Jo em quede a casa. Jo em quede en casa. Ens quedem en casa. Aquesta quarantena em quede a casa. Jo quedo a casa. Em quede a casa. Jo em quede a casa. A casa.